I més qüestions, l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú reorganitzarà el servei de manteniment de l'enllumenat públic amb l'objectiu de respondre més eficientment davant d'una avaria. Una empresa s'encarregarà del manteniment a tota la ciutat i la unitat de serveis municipals es concentrarà en els esdeveniments especials, en la rehabilitació de la xarxa i els nous projectes d'enllumenat. L'empresa CESE s'encarregarà a partir d'aquest diumenge de fer tot el manteniment de l'enllumenat públic de Vilanova i la Geltrú. L'empresa que assumeix el servei ha estat la guanyadora d'un procés de licitació per un import anual de 193.000 euros i té contracte per un any, prorrogable a 2 més. Fins ara el manteniment se'l repartien 2 empreses i la unitat de serveis municipals, que a partir d'ara focalitzarà la seva tasca en esdeveniments especials com el Carnaval o la Festa Major, en reparacions puntuals no incloses en el contracte de manteniment i en la rehabilitació de la xarxa i també els nous projectes d'enllumenat. Amb aquesta nova reestructuració millorarà el temps de resposta davant d'una incidència. A més de que serà molt més òptim, no? I que a més doncs, podrem estalviar també aquí recursos, no només això, però sinó a més també tindrem una resposta molt més ràpida per part del proveïdor a l'hora de, no? De poder donar resposta i a solucionar incidències, no? Per tant, estem contents, no? Perquè una de les línies d'aquest govern municipal, com dèiem, era millorar l'espai públic, no? I crec que bé, ho estem demostrant doncs, en aquests 100 dies ja que portem de govern municipal. El contracte de manteniment contempla un total de 134 quadres de comandament i uns 12.065 punts de llum. La nova gestió de les avaries de l'enllumenat vol agilitzar la resolució de problemes i per això s'ha establert un circuit per tal que tant els serveis municipals com la ciutadania pugui notificar qualsevol incidència directament i ràpidament cap a CESE. Aquesta nova gestió de la xarxa d'il·luminació s'afegeix a altres accions que s'estan duent a terme per millorar els punts de llum als carrers de Vilanova. Aquest mes d'octubre es durà a terme la substitució de 2.600 bombetes amb fanals de tota la ciutat. Es tracta de retirar les làmpades de vapor de mercuri i canviar-les per llum LED, molt més eficients, tant pel que fa a la qualitat de la il·luminació com en el seu consum energètic. Aquesta millora inclou un total de 67 quadres i 232 línies de la xarxa d'enllumenat públic i es durà a terme en 3 fases, amb un inici aquest mes de setembre i la resta a l'octubre. Aquesta renovació té un cost de 1,5 milions d'euros que es financien a través d'una subvenció de la Diputació de Barcelona.